preguntar així al personal, hem eixit al carrer, si estan en aquest percentatge altíssim d'aventurers. No sé quin és aquest viatge, aquesta activitat més aventurera que han fet, i Ainhoa Magí està precisament per a preguntar-los si els valencians són o no aventurers i aventureres. Què te diuen, Ainhoa? Conta'ns. Ximo, nosaltres ens n'hem vingut al Palmar perquè per així tenim a Javi, que és un aventurer de cap a peus, i se li dona molt bé això d'eixir de la zona de confort, ¿eso no, Javi? Ahora pues sí, desde jovenet pues m'agrada viatjar, anar a altres puestos. Penso que hauria de ser una cosa que estiguera obligada per llei, perquè sempre t'obri la ment, coneixes altres cultures, altres races, altres persones que sempre són productives per a la teva vida, en general. I ens has comentat que has estat 4 mesos vivint amb una tribu de l'Amazones. Bueno, sí, entre altres coses, pues arribé ahí després d'un projecte que estava fent en Equador, en xiquets, i, bueno, per casualitat arribé ahí, me n'ania el primer dia a Gina, que no sabia ni per què anava, i tocava la meva família, els amics, vaig a la tribu, allí no hi ha cobertura, i estic ahí, i bé, pues una experiència brutal, perquè això és com un tsunami d'estímuls increïble tot el rato i va estar molt bé. I què et motiva tu per a dur aquest estil de vida? A veure, res, no sé, jo penso que tampoc és necessari anar de viatge per a ser aventurer o intrèpid o el que siga, però, pues, no sé, penso que el que t'he dit al principi, que és una cosa en la que aprens moltes coses i que, bueno, pues te val per a la teua vida del dia a dia, normalment, penso. Moltíssimes gràcies. I per així tenim a Miguel, que conforme avança l'edat pareix que ens fem menys aventurers, però no és el cas de Miguel, a que no? No, no és el cas. No té res que veure l'edat en ser aventurer o deportista, perquè jo sí que he eixit, ha viatjat moltíssim, però mai ha viatjat a països del tercer món. Això sí que és una realitat, sempre he anat dels Pirineus per amunt. Però sí que tota vida encara fas travessies. Tots els anys me faig la travessia del port d'Alcocebre al Faro i torne, que són 4.500 metres nadant. Havia fet la travessia al port de València, ha sigut campió de 1.500 metres en el València Club de Futbol de Natació. En fi, una vida bastant ajetreada. Moltíssimes gràcies, Miguel. I ara jo us pregunto a vosaltres, Ximo, Xema, sou o no sou aventurers? Ainhoa, ja ho comentava jo